al Crespells. Quan el dia de Pasca s'apropava, era la festa a la cuina. La meva padrina, un davantal lligat a la cinta, les seves mans enfarinades i remena dins una bacina. És tot un treball. No m'agafa un poc de pasta, estirada sobre el genoll i fregida dins l'oli. No em veu la bunyeta sabotar i prendre forma. La vet aquí ben dorada, ensucrada i un raig d'aniseta. Una a una s'empila dins la desca per fer el regal de tota la família. Jo, petita nina, les meves dents la mossegaven, el meu nas ple de sucre, els meus ulls brillants de ple. Que era bu el Crespell de la meva infància. O primer cel verge pura, que la grau que posseïu, més que tota criatura, tanta glòria vos sentiu. Après Déu la més honrada, de bastant seu i sereu, sigueu la nostra vocada, o Regina, Mare de Déu. Bona gent, si en teniu guardeu